Al juny, la Fundació de TMB, que és el tot del grup del voluntariat i fundació, van rebre una sol·licitud d'emergències mèdiques de Catalunya i es va fer un dispositiu i es van crear unes llançadores per la Covid. Llavors, aquestes llançadores el que feien era recollir els malalts que havien donat d'alta dels hospitals per desallotjar els hospitals i anaven a hotels o a centres habilitats per a la seva recuperació, la quarantena, diguéssim, no? Per estar els 15 dies. I es van presentar més de 200 conductors per fer aquests serveis de llançadora. Treballaves conjuntament amb Bombers de Barcelona i amb el 061 i era una altra història perquè van habilitar uns autobusos, els van posar els van sellar, diguéssim, la part de conducció del passatge i anaves amb un equip de protecció individual, un EPI, completament, amb unes botes de bombers, anaves, era com una mena d'astronauta, amb uns protocols molt durs, però clar, la teva funció i la teva missió era posar el teu granet de sorra per ajudar, no?